Ja, que ja t'ho saps tot perfectament, que ja coneixes les manines i que no en vols saber res més, va. Però l'has vist alguna vegada en visió de raig X o Oji? Ah, això ja és una altra cosa, I la figura mig amagada darrere de Velázquez? Quin misteri! I si ara faig zoom? El quadre canvia una altra vegada. El secret està als detalls, però no serveix de res que t'ho expliqui jo. És molt més divertit que ho descobreixis tu. El que sí que puc fer és ajudar-te a ficar-te dins del quadre. No siguis dels que es queda a la superfície. Hi ha qui diu que si s'uneix amb una línia de punts a Velázquez amb la figura del fons es formaria la constel·lació de Corona Borealis, l'estrella principal de la qual és tambor, sisplau, Margarita Corona. També es diu que la creu de l'Orde de Santiago al pit de Velázquez la va pintar el rei Felip IV per honrar el pintor després de la seva mort. I la teoria més friqui, també hi ha qui pensa que Velázquez era un viatger en el temps, sí? I que el que està pintant el quadre en realitat són els espectadors del quadre. L'obsessió pel quadre ha arribat a tal punt que fins i tot existeix la síndrome de la fatiga de les manines, tal qual. El mateix Picasso, durant una temporada, es va tancar i va dir que no deixaria de pintar manines fins a descobrir tots els secrets de Velázquez. I què més? Sí. Dalí, quan li van preguntar què salvaria del Prado si hi hagués un incendi, va dir que seria l'aire de les manines. Així que, si t'obsessiones amb el quadre, que sàpigues que no estàs sol i que pots demanar ajuda.